When are we gonna do something? I'm tired. I'm so tired of getting up here and offering condolences to the devastated families that are out there. I'm so tired of the, excuse me, I'm sorry. I'm tired of the moments of silence. Enough. Cada vegada són més les veus que demanen actuacions contra aquestes massacres. It's pathetic. I've had enough. El tiroteig de Texas ha estat un dels més mortífers d'una sèrie d'assalts a centres educatius que hi ha hagut als Estats Units en les darreres dècades, amb un balanç de més d'un centenar de víctimes. Un dels que ha deixat una empremta més profunda al país tenia lloc el 20 d'abril de 1999 a l'escola de Columbine, a la ciutat de Littleton, a Colorado. Dos estudiants van matar 13 persones i en farien altres 23, abans de suïcidar-se. L'atac més sagnant va ser el 16 d'abril de 2007, quan un jove universitari va assassinar 32 companys de la Universitat Estatal de Virgínia amb dues pistoles semiautomàtiques abans de suïcidar-se. El més dramàtic en una escola de primària va tenir lloc el 14 de desembre de 2012, a Newton, a Connecticut, quan un home de 20 anys va matar 26 persones, inclosos 20 nens d'entre 6 i 7 anys.